Bé, després de donar tota la volta a Catalunya en bicicleta, corrent i amb caiac, avui arribem a Barcelona, darrera etapa l'Ultraclean Marathon, amb un dia fantàstic, 28 quilòmetres d'esport, amor i compromís amb el mar. Som-hi! Grupos de 5 y 5 buceadores sacarán la bolsa a superficie donde hay dos paddles dándole soporte y estos llevarán las bolsas hasta la playa, los paddles, para luego ir recogiéndolo todo.